trobem en una finca de cereal a Jafre, al Baix Empordà, en la que fem fertilització raonada. Això vol dir que amb el suport del tècnic es fan anàlisis de terra per saber la fertilitat del sòl, s'analitza el purí que fem servir per fertilitzar per saber els nutrients que porta, després es valora les necessitats que té el cultiu que volem posar i a partir d'aquí elaboren unes recomanacions per fer una aplicació el més raonada i sostenible possible. Jo faig producció integrada perquè dona un valor afegit al meu producte.